decisions i sap el recolzament que aquest govern ha donat i donarà sempre al cos de la Guàrdia Urbana, que com s'ha dit i ho tenia apuntat quan s'ha parlat de Guàrdia Urbana com a que es podia pensar o altres coses, és l'Ajuntament. Guàrdia Urbana és l'Ajuntament i té també té la capacitat de l'Ajuntament sempre estar en la defensa quan hi ha qualsevol d'aquest tipus, qualsevol incidència. Està perfectament documentat i la continuarà tenint. En aquest cas va ser especialment greu i va ser precisament de l'intendent de la Guàrdia Urbana que va demanar, el cap de la Guàrdia Urbana que va demanar expressament la protecció particular. Una acusació que, i una presumació també, si jo me sentís, que nosaltres amb el Jaume primer vam presentar a la Fiscalia l'informe de la conclusió de les conclusions i estem personats. En aquest cas tampoc estem demanant responsabilitats civils, però que sí que estem és recolzant exactament el que s'està demanant per part de les defenses de la Guàrdia Urbana. I continuarem amb el tema. Hi ha judici